Contes clàssics. La Sireneta. Al fons de l'oceà, molt per sota de la superfície, vivia el rei del mar, en un palau preciós fet de corall, conquilles i perles brillants. El rei del mar tenia 6 filles molt boniques, que cantaven com els àngels. La més jove era la més bonica de totes. Com les seves germanes, la Sireneta no tenia cames. El seu cos s'acabava en una cua de peix. Es passava el dia jugant a les sales del palau i nedava amb els seus amics, els peixos. Quan feien 15 anys, a les sirenes se'ls permetia pujar a la superfície per mirar el món exterior. Quan les seves germanes grans tornaven de la superfície, la Sireneta escoltava les històries que explicaven de les terres i les persones que havien vist i es delia per veure-ho tot en persona. El dia del seu aniversari, la Sireneta va poder nedar cap a la superfície. El primer que va veure va ser un vaixell molt gran. A coberta feien una festa amb música i ball per celebrar que un príncep complia 16 anys. La Sireneta es va quedar bocabadada de veure un noi tan guapo. De sobte va esclatar una tempesta terrible. Unes onades com muntanyes van fer trontollar el vaixell i li van trencar el pal. El príncep va caure per la borda i la Sireneta va veure que s'enfonsava. Es va capbussar, va treure el cos del príncep a la superfície i li va mantenir el cap fora de l'aigua. Llavors va nedar fins a la costa i va deixar el príncep, que estava inconscient, en una platja de sorra blanca. Després es va amagar darrere d'unes roques per veure què li passava. Al cap de poc, va veure arribar una noia molt amable que es va acostar al príncep i li va curar les ferides. El príncep li va fer un somriure. Li estava molt agraït perquè es pensava que l'havia salvat ella. Quan la Sireneta va tornar al palau submarí, no podia pensar en res més que no fos el príncep. Es delia per estar amb ell a terra ferma. Desesperada, va anar a veure la bruixa marina. Hi ha cap poció que faci que una sirena pugui viure fora de l'aigua? Tinc una poció màgica que et canviarà la cua de peix per 2 cames com les que tenen els humans. Però cada vegada que facis un pas serà com si trepitgessis pedres esmolades. I aquesta poció té un preu. M'has de donar la teva harmoniosa veu. La Sireneta estava disposada a pagar el que fos per poder estar amb el príncep. La bruixa marina li va donar la poció. Recorda que un cop tinguis forma humana, no podràs tornar a ser sirena, ni a viure a palau amb les teves germanes. Seguint les instruccions de la bruixa, la Sireneta es va jeure a la platja i es va prendre la poció màgica. Al cap d'un moment es va desmaiar i la poció li va transformar la cua de peix en cames humanes. Quan es va despertar, el príncep encantador estava agenollat al seu costat. Li va preguntar qui era i d'on venia, però malauradament no tenia veu. Tot i que era muda, el príncep li va agafar molt d'afecte a aquella noia tan misteriosa. Tots dos passejaven per jardins perfumats i ballaven cada nit al seu magnífic palau. Tal com li havia dit la bruixa, cada pas que feia era com si caminés per damunt de pedres esmolades. Però el dolor no li importava gens. Estava amb el seu príncep estimat i era molt feliç. Un dia el príncep va anunciar que estava enamorat. Però no de la Sireneta, sinó de la noia que ell creia que li havia salvat la vida. Quan el príncep es va casar, a la Sireneta se li va trencar el cor. Es va seure a plorar a la platja. Les seves 5 germanes van treure el cap i van cantar amb veu melodiosa per consolar-la. Ai, com trobava a faltar nedar lliurement amb les seves germanes pel seu bonic reialme submarí. Les germanes li van dir que només podria tornar a ser una sirena si li prenia la vida al príncep. Però la Sireneta era incapaç de fer mal a ningú. Per això va deixar que les llàgrimes li caiguessin al mar i es barregessin amb l'aigua salada, fins que tot ella es va dissoldre en l'escuma parlada. I així, la tristesa de la Sireneta va desaparèixer per sempre.